Un bon dia, o mal dia, per ser més precisos, es va desprendre l'ornamenta superior dreta del retaule de la nostra església. Fet que després provocà, tot com anirem veient, els tres misteris. Aquí veiem el retaule tal com era abans del succés. Aleshores, un dia d'aquest any, tal com ja hem dit, va caure i s'esmicolar mil trossos la part que marquem amb el requadre groc, quedant faltada d'ornamentació aquesta zona. En aquestes imatges es pot veure ben clar la manca de l'ornamenta. La bastida la muntà el senyor Collet per poder dur a terme la seva reposició. L'Escola d'Arts i Oficis de Canet s'oferí i portà a cap la seva laboriosa reconstrucció, cosa gens fàcil, ja que, com hem dit, quedà destrossada per la caiguda. Un cop reconstruïda, la mateixa escola es cuidà de la seva col·locació. Ara ja tenim el retaule arreglat, com si res hagués passat. Però al fer aquest reportatge ens hem donat compte que quelcom no era correcte i hem vist tres misteris. Els dos misteris primers els veiem ja en el retaule tal com era abans de l'accident. Observem la línia horitzontal que marquem i veurem que l'ornamenta de l'esquerra ja no era igual a la de la dreta. El cargol superior era més baix que el seu homòleg. Per tant, jo em pregunto, quin era el bo? És que ja havia caigut una altra vegada algun d'aquests ornaments i el refer-lo ja no es feia igual? Quin és l'original? Aquí tenim els dos misteris primers. I aquí tenim el sector del retaule tal com ha quedat ara, una vegada reconstruït. Tornem a comparar les dues decoracions, la de la dreta és la nova i la de l'esquerra és la vella. Què veiem? Doncs veiem que la nova, tal com indiquem amb una sageta, el peu se li ha aixecat. El per què? Aquí tenim el tercer misteri.
Per acabar, tornem a veure la part del retaule afectat per aquests misteris. Aquí podrem veure en una sola imatge les tres diferències que han motivat els tres misteris. Primer veiem el retaule tal com era abans de l'accident i ara veiem junts tal com ha quedat el nou i podem comparar la diferència. Tres ornaments i cap d'igual. Tres misteris.